Policia! La força! Policia! Vale, entrem. És per aquí, és aquí, a la marcador. Vaig caure al pou. Pensava que ja no hi sortiria. Aixeca't. A poc. Molt a poc. Vaig perdre les ganes de seguir lluitant. I em vaig deixar endur. Mans a dalt. D'acord, ara gira't. Tranquil. Sí, no facis cap bestiesa, d'acord? No sé si per la desesperació o la impotència. No! Tranquil, no facis cap... Reforços, necessito O reforços. si va ser culpa d'ella. No! Aquest és el missatge del contestador automàtic. Ara, quan soni el senyal... Has intentat algun cop deixar de respirar? Per molt que ho intentis, tard o d'hora tornaràs a agafar aire, no? És aquest instint de supervivència el que em va treure del pou quan no volia sortir-hi. Ja està. Ja s'ha acabat. Dona'm la pistola. Tranquil. Ja s'ha acabat. Dóna-me-la. Tranquil. Aleshores, després de tot el que m'has explicat, per què has tornat un altre cop? Després de com vaig marxar, després de tot el que vaig fer, ningú em vol ja. Però ara no has de deixar que això et passi a tu. Fuig, ara que encara hi estàs a temps. Lledós està notant que la casa t'està absorbint. No deixis que ella et domini. Veig que tu també t'has rendit.
A l'ombra més fosca, a plena llum del dia, un destí s'acaba i l'ànima trencada és lliure. No. Jo ja vaig complir amb aquesta profecia. Sóc jo qui té l'ànima trencada, ara. Ara em toca ser lliure. I ho ets. No. Les orenetes, com la majoria d'ocells, fins que no aprenen a volar es queden al niu. Quan n'aprenen, pugen i pugen i creen bandades amb les que volen cel enllà. És quan encara no en saben i intenten sortir del niu, que cauen i es converteixen en presa d'algun animal. Molts han passat per aquí i han marxat sense saber volar. A vegades costa aprendre'n, ho sé. Però només falta que algú t'ajudi. Oi? Saps que vols volar amb nosaltres. Per això no et vas disparar i per això has tornat. Ja saps igual que jo, que aquesta casa és la culpable. És ella la que ens obliga a fer totes aquestes coses. Tu ets... ella. Gràcies a mi estàs aquí. Ja et queda poc per volar amb nosaltres. Vola. El teu destí és ser lliure. Ho saps? Vola. A l'ombra més fosca, a plena llum del dia. El teu destí s'acaba. I l'ànima morta és lliure.
David? David?